El gimnàs social Sant Pau, al barri del Raval, ja s'ha posat a treballar per ser una de les 3 propostes que els barcelonins hauran de votar l'any vinent. L'objectiu és recollir signatures per poder validar la iniciativa popular que hem presentat, Evitem el Sant Pau. Necessitem 15.000 signatures perquè aquesta iniciativa es pugui votar per tots els barcelonins i barcelonines majors de 16 anys al maig. Evitem el Sant Pau, segons els promotors, és un projecte que es presenta pensant en les necessitats del Raval. La proposta és pionera i és un híbrid entre habitatge social i un model de construcció i gestió de l'habitatge nou anomenat masoveria urbana. L'Ajuntament faria sol la carcassa de l'edifici i els veïns acabarien les obres. Sí que hi ha un pas intermig que potser els veïns no tenen la capacitat de ficar canyeries, de tal. Això solo podrien fer empreses de l'economia solidària o empreses amb menys de 10 treballadors. El gimnàs social Sant Pau té fins al 15 de febrer per aconseguir les 15.000 signatures necessàries. Per donar a conèixer aquesta campanya tenen previst fer diferents activitats, entre les quals un concert de hip-hop a finals de mes.